Si els diners dels accessos a l'hospital es destinen al pont, perdem una inversió, perdem l'oportunitat de fer l'hospital i perdem l'oportunitat de generar llocs de treball. I això no podem oblidar-ho. El pont de Sant Vicent, tots el donaven per fet. Fa molts anys que la Generalitat el pressuposta i que no l'executa. Per tant, els ontenientins pensaven que si de veres l'Inaïnsa pintava alguna cosa, no caldria ni tornar a parlar del pont, ni tornar a demanar-lo. Directament el construirien, entre altres coses, perquè el conseller d'Infraestructures es va comprometre a que en 2008, és a dir, fa ja 2 anys, el pont estaria acabat. Esta era la legislatura de l'hospital. Per tant, sense hospital, la legislatura ha fracassat. Per tant, sense hospital, l'Inaïnsa ha fracassat. I això és l'única realitat. L'única realitat és que els ontenientins no anem a conformar-nos amb un moviment de terres. Els ontenientins no podem conformar-nos en que mos lleve el que per dret ens pertoca. No podem conformar-se en continuar sent una ciutat de tercera. La Generalitat ens adeuda ja més de 110 milions d'euros en infraestructures, un deute històric que des que l'Inaïnsa governa no ha deixat de créixer. La Generalitat tot són promeses i més promeses, però ningú fet que les avali. No podem conformar-se en primeres pedres. No podem conformar-se en actes de fe, ni molt menys en la paraula d'un individu del qual pengen avui multitud de presumptes causes delictives i del que l'únic que sabem és que tenia unos amiguitos del alma que se querían un huevo i que es dedicaven a mangonejar-nos més de 30 milions d'euros a tots els valencians i valencianes. Ningú pot conformar-se en no tindre un hospital en condicions, ni associacions, ni partits polítics, ni sindicats, ni empresaris, ni professionals sanitaris. Ningú pot conformar-se en tindre serveis de fa més de 20 anys. Ningú pot conformar-se en deixar perdre l'oportunitat de crear llocs de treball. Ho vam dir el dimarts. Un nou hospital també és sinònim no sols de més serveis, sinó sobretot en aquests moments és sinònim de més treball. Hem pogut averiguar que tan sols amb l'obra de l'hospital es crearien 100 llocs de treball directes durant 2 anys, més aproximadament altres 100 llocs de treball indirectes durant els 2 anys que durarà l'obra, segons havia dit el conseller. Però és que a això cal sumar els nous llocs de faena que es crearien si l'hospital entrarà en funcionament. Més serveis, més feina per a la gent. Per tant, l'Inaïnsa està renunciant a això. Està renunciant a tindre un bon hospital i a crear llocs de feina. Molts diuen que els ontenientins som els del més infot. Molts diuen que per això la Generalitat no es pren el pèl, perquè no li exigim el que com a ciutat ens pertoca. Ara és el moment de demostrar que no és així. Ara és el moment de demostrar que tots junts, partits polítics, associacions, sindicats, empresaris, professionals sanitaris, tots junts som capaços d'aconseguir el que el nostre poble es mereix. Potser al final de la legislatura assistim a un acte de folklore amb festa inclosa per a ficar la primera pedra d'alguna inversió. La primera i pot ser l'última. Jo avui vos convido a una cosa molt més important. Vos convido a que junts fiquem la primera pedra per abandonar el mesinfotisme. Vos convido a que junts lluitem pel que pel dret